En els últims anys, a Catalunya, a Espanya, hi ha hagut una tendència a creure que la memòria era sinònim d'història i que la memòria també era sinònim de veritat. I d'entrada el que cal és trencar el malentès sobre aquesta paraula tan nefasta, aquest concepte de memòria històrica. Hi ha memòries i hi ha història. Les memòries, i ho dic en plural, són fragments fills de l'experiència dels individus, dels grups, de les societats, que tenen una component emocional tan gran que no poden ser entesos d'una manera purament racional i d'una manera crítica i distanciada. Per tant, quan convoquem la memòria, convoquem el sentiment, convoquem el trauma, i per tant és un contrasentit que l'administració pública, que algú ens digui que hem d'arribar a un consens sobre les memòries, perquè un franquista tindrà una memòria franquista, un opositor a Franco tindrà una memòria d'opositor al franquisme, una persona perseguida tindrà la memòria de víctima i un perseguidor tindrà memòria de botxí. I no pots dir, i ara anem a fer la síntesi, això és impossible. En una societat no hi ha possibilitat d'un consens de memòria. Suportem totes les memòries d'una societat en col·lisió com podem, com cada individu suporta la seva memòria. El que sí ha de fer l'Estat o ha de fer l'administració és rescabalar les víctimes. Això és una funció, podríem dir, de caràcter polític institucional. Però la societat no necessita que el poder li digui quina és la bona memòria. Tu, Jordi, tindràs la teva, jo tindré la meva, i anirem fent. La pregunta que respon la memòria no és una pregunta sobre el que va passar, sinó és un altre tipus de pregunta. És més aviat una pregunta sobre què sentim. Per tant, quan nosaltres busquem la veritat, la memòria no és el camí. La veritat es pot, repeteixo, assolir a través de la recerca històrica, dels estudis. I aleshores, el problema de caràcter polític que hem tingut i que tenen algunes societats és quan considerem que la memòria serveix per al camp de batalla. És a dir, que podem canibalitzar o podem manipular la memòria per fer-ne un instrument, una eina de pugna entre les idees o els partits o els grups. D'alguna manera és com si agaféssim unes mines rovellades i diguéssim, i ara ens anem a barallar amb aquestes mines rovellades. Home, prendrem mal segur, perquè són mines que exploten i a més estan rovellades. Alerta amb això. Per tant, modestament, el llibre advoca per dir, escoltin, senyors, la memòria, suportem-la com puguem, no ens la fotem pel cap. Les societats van recreant com els individus allò que recorden, allò que obliden, i són processos que evidentment estan influïts per la propaganda, pels mitjans de comunicació, però que també els donen per ells mateixos. I en aquest sentit, per exemple, avui en dia, és evident que tots nosaltres tenim la memòria del que vivim, però també del que no vivim, i això és molt interessant, cosa que als nostres avis no els passava tant. És a dir, al costat del trauma personal que genera un record o un oblit, hi ha tota una sèrie d'experiències vicarials vinculades al cinema, vinculades a la literatura, vinculades als viatges, que ens proporcionen una pseudomemòria, que algun estudiós ha anomenat una memòria protèsica, com una pròtesi, que es barreja amb allò que hem viscut, de tal manera que moltes vegades recordem coses que, de fet, no formen part de la nostra vida. Per tant, el laberint encara te'l complico més, Jordi. És veritat, se'ns van morint les veus de la memòria, no? Sí, hi ha una cosa molt interessant, que és pensar que, per exemple, quan tu enregistres el testimoni d'un deportat a un camp de concentració, ja has salvat la memòria. I no és així. Tu has salvat una aproximació a la memòria, perquè la transmissió de la memòria, de la mateixa manera que he dit abans que és imperfecta i va vinculada a l'emoció, necessita d'aquest contacte directe. És una mica com un teatre. Quan anem al teatre, la força del teatre és perquè ens estan representant aquell fet únic davant nostre cada vegada de forma diferent. I això és el que fa que el teatre tingui una força que no té el cinema, no? Per tant, el testimoni d'algú que ens explica alguna cosa i, per tant, que evoca la memòria, no pot ser mediat, ha de ser directe. Quan és mediat, és una altra cosa. Per tant, quan desapareguin els que ens poden venir a parlar aquí, a l'emissora, ara i aquí, sobre allò que van viure, la memòria desapareixerà. Tindrem un registre d'alguna cosa que ens aproximarà a la memòria, una ombra, però no tindrem la memòria. A més, la memòria que es lliga, o que tu lligues al llibre, lògicament amb el trauma, trauma i memòria van lligades, també ens evoca el regne de la nostàlgia, no? Aquella idea de que la nostàlgia no és la millor perspectiva per comprendre, sinó que és
una manera de vestir, no? El passat, però a partir de com veus el present, també. La memòria sempre està dialogant amb el present i és presentista, perquè sempre freqüentem la memòria des del moment que estem vivint, però en el cas de la nostàlgia estem parlant d'una indústria. És una indústria que té com a matèria primera la memòria, però que és una indústria, podem dir, que s'assembla molt a la indústria de la llaminadura, té molta sucre. I les llaminadures es mengen, però tu no et pots alimentar només de llaminadures, de xutxes, que diuen els nens ara, perquè et mors, perquè t'agafa una pujada de sucre. I la nostàlgia té aquest problema, de que t'agafa una pujada de sucre de caràcter, podríem dir, cívic o de caràcter polític, que et pot donar. El que és cert, però, és que també és molt gratificant. És a dir, una forma que a nosaltres d'alguna manera ens fa sentir bé és freqüentar aquests elements de memorabilia, diguem, popular, que ens fa sentir participants d'un món que va existir idealitzat. La nostàlgia sempre idealitza, no? Fins i tot idealitza coses horroroses, no? La nostàlgia pot fer idealitzar l'Espanya de Franco, o l'Alemanya de l'Est sota el comunisme, o coses més sinistres, alerta, perquè quan idealitzem coses que objectivament són penoses, desfigurem. I hauràs vist, Jordi, que jo estic obsessionat amb el llibre per evitar la desfiguració del passat. És el Carles Garzón el que et fa escriure aquest llibre? A veure, el que em fa escriure aquest llibre no ho sé, i diria que la resposta és escriure el llibre. I he escrit el llibre i encara no ho sé. Una mica sí que ho sé, no? Suposo que escric el llibre perquè jo sóc un malalt de política, d'història i de literatura, i resulta que la política, la història i la literatura estan travessats per la memòria. I perquè tinc una circumstància familiar, doncs, de dos avis molt diferents que sintetitzen memòries molt diferents, d'un oncle que va morir deportat a Mauthausen, i és la meva motxilla, i m'apassiona. Però el cas Garzón no especialment em fa escriure el llibre, però sí que em fa pensar en això. I el cas Garzón diu molt de com gestionem malament precisament la memòria, i també diu molt d'aquest mite de la transició. Diu de que ens confonem i per dir-ho ras i curt i resumir, diria que hi ha un pacte al 77 i al 78 dels legisladors que caldria potser ara revisar, però de la mateixa manera que aquell pacte es fa en el Parlament espanyol, la meva modesta aportació és que caldria que es fes ara també en el Parlament espanyol. I el que fa Garzón és dir, doncs miri, com que no ho fan vostès polítics, diputats, no ho fan, jo entraré per la porta del darrere i ho faré per la via judicial. I és una drecera, però és una mala drecera perquè Garzón topa amb les lleis de la transició i el bloquegen. Per tant, jo no discuteixo les bones intencions del Garzón, sí que discuteixo el mètode. El mètode no és un jutge contra el món, el mètode és que els nostres representants polítics d'alguna manera revisin el que van fer. Societats que estan entotsolades en la nostàlgia, per exemple, o en la melanconia, no? Societats melancòliques, això passa. Des d'un punt de vista polític, això és perillós quan, diguem, el que acaba és generant, podríem dir, moviments de caràcter destructiu. La memòria pot ser destructiva quan s'utilitza perversament. Per això jo sempre dic que cal entrar a la memòria amb bisturí, no amb una destral. Jo tinc la sensació que en els últims anys a Espanya i també a Catalunya hi ha hagut persones que han entrat a la memòria amb la destral, a trossejar-la amb la destral i a tant al quilo. No, escolti, la memòria entrem amb el bisturí, anem a pesar amb grams, perquè si no prendrem mal.